el senyor Rodrigo de Santos, extinent d'Urbanisme de l'Ajuntament de Palma, va declarar davant el jutge que efectivament el govern del Partit Popular havia demanat una comissió de 9 milions d'euros i que era pràctica habitual demanar el 3% per adjudicacions d'obres públiques. Com ho valora, senyor president? La corrupció ens afecta a tots. Qualsevol cas de corrupció en qualsevol dels partits ens afecta a tots, perquè la ciutadania no sap distingir ni té per què els comportaments il·lícits i irregulars dels polítics. Molt significatiu, senyor Bauzá, que ni les declaracions que ha fet aquests dies en mitjans de comunicació ni avui negui els fets. És a dir, li dona versemblança, senyor Bauzá, en aquests fets. Li dona versemblança que el seu partit ha actuat com una màfia demanant comissions il·legals, senyor Bauzá. Li dona versemblança a uns fets que serien gravíssims. I si no actua, si no ho aclareix, serà còmplice d'aquesta màfia. Si, com ho ha dit, que li fa fàstic, actuï. Avui té dins casa seva a persones que en aquella època tenien càrrecs de molta responsabilitat. Tenia a persones que segur que saben què va passar, que segur que li poden aclarir moltes qüestions. Obri una investigació interna si li fa fàstic, senyor Bauzá. I sobretot, si li fa fàstic, senyor Bauzá, tornin els dobbers estafats.